El millor del futbol no és només veure'l, és riure-se'n. El futbol és més infantil que la vida, també. Els futbolistes són una mica nens grans. Els guionistes, els personatges, les imitacions, els orígens, els secrets... Tot allò va ser una tàctica per desmuntar un suposat pols que ell tenia entès que li volia fer Cruyff. Vaig cap concepte, el president del Barça, que tampoc li veus, que no? Aquesta setmana t'ho ensenyem tot dels programes d'humor del futbol. Rebota, rebota, i en tu cul explota. La meva, a TV3, dijous a la nit.